vida pots esperar moltíssimes coses. Però com aquesta no. Era a casa treballant amb aquest senyor i hem començat a parlar de llibres, de quadres, per donar l'article funcional. Comencem. I... Et falta un whisky. I no m'esperava això, jo esperava arribar aquí, veure una exposició de fotografia i que jo havia de dir alguna cosa sobre això. I sap com havíem quedat? I ara em trobo amb el que em trobo. A més, és un llibre que vam ser d'autor de tu, que ja em queda una mica distant, perquè ja fa temps que es va publicar i que després d'aquest n'han vingut 3 més. I ara estic acabant un, que és el que comentàvem, i parlàvem de Atapuerca i, bueno, de poesia. Aquest llibre és un llibre d'agraïment. Agraïment a una ciutat que em va donar el que jo buscava. La història començaria quan jo vaig acabar el batxillerat elemental a Vic, al col·legi de Sant Miquel. Aleshores no hi havia instituts a Vic i per fer batxillerat o anaves al seminari i estudiar per capellà o anaves a Sant Miquel. Jo, acabat el batxillerat elemental, el meu pare em va dir: bé, Ton, fins aquí t'ho he pogut pagar. A partir d'ara hauries de tenir una manera de guanyar-te la vida. I què penses fer? I jo dic, bueno, jo faig versos, dibuixo i pinto i m'agradaria tirar per aquí. Diu, això està molt bé, és molt bonic. Però, d'entrada, hauries de tenir una manera de guanyar-te la vida. I a hores lliures, dedicar-t'hi. És a dir, em va fer un programa i ho vaig entendre perfectament. Això era el juny, finals de juny, i al setembre baixo a Barcelona a buscar una feina segura, un sou, uns diners, i matricular-me a l'escola de magisteri als vespres. És a dir, vaig trobar un lloc a l'Hispano Olivetti, vaig treballar allà durant tot el dia i a les 6 de la tarda agafava el metro i m'anava a la Rambla Catalunya, que és el lloc on aleshores hi havia la normal de magisteri, és a dir, l'escola de magisteri, i feia primer de magisteri. En certa manera vaig complir una mica l'orientació paterna, però, esclar, no podia deixar d'escriure versos i de pintar o dibuixar. I ho vaig anar fent tot. Aquesta història, doncs, comença això, quan jo tenia 15 anys, a la ciutat de Barcelona. Barcelona em va oferir allò que jo buscava, allò que jo necessitava per tirar endavant. Van passar anys, vaig acabar estudis, en vaig començar d'altres, i bé, pràcticament es pot dir que gairebé la meva vida adulta va transcórrer a Barcelona, a la ciutat de Barcelona. Quan em vaig jubilar de la meva feina de professor, vaig estar molts anys fent de professor a un institut i a la universitat també hi vaig fer uns cursos. Va arribar un moment que em vaig jubilar, em tocava jubilar-me com els que jubilen, oi? Ara estem molt preocupats perquè no sabem què passarà amb la nostra jubilació,
Potser m'haureu de convidar a sopar cada dia a casa vostra un dia. Bé, em vaig adonar que era un desagraït. Una ciutat que m'havia donat tot allò que jo necessitava per tirar endavant i que jo no havia fet res, absolutament res, per ella. I aquest llibre és això, és pagar aquest deute que jo tenia amb la meva ciutat. I va néixer d'aquesta manera. Hi ha 50 poemes, són els 50 anys que jo vaig viure a Barcelona. No és que cada poema correspongui a l'any, però que sí que són 50 sensacions que al llarg d'aquests 50 anys m'han quedat a mi, han pervingut amb la meva experiència. I em vaig posar a escriure aquest llibre. Clar, ara el llibre em queda distant, i distant vol dir que tampoc sóc capaç de triar els poemes que més o menys me'n vaig sortir, però bé, aquest senyor m'ha posat en aquest compromís. És un llibre que va tenir una arrencada forta perquè em situava. El primer poema, doncs, és deixar molt clar què és el que vaig a fer. I diu així: em sé d'autor de tu, ciutat de les cruïlles acollidores, i molt tardanament versejo resolut, si res més no. No et calen els elogis, i menys els meus, modestos en el que valen. T'escric per eximir l'eixut desagraït que he estat fins ara. Bé, llavors vaig parlant de moltes coses, fins a 50. Doncs deixo molt clar ja d'entrada en què consisteix aquest llibre. És un llibre d'agraïment i és un llibre que hi vaig dedicar molta atenció i esforç mental, no és allò de per quedar bé. Si volgués d'anar llegint, no us els llegiria tots, no patiu. Ets única i ets múltiple. Pertorba la raó si mai s'hi pensa. Hi ha tantes Barcelones com éssers que la poblen. Tothom ho sap. Convulsa i trasbalsada, ets plena de derrotes segles avall. Enmig de paradoxes, t'acabes convertint en nord del sud. No vulguis ser model de cap manera rígida de procedir i sàpigues que mai ningú no pot donar lliçons de res. L'esquer que amaga l'ham de tota mesquinesa és l'immutable, el foll autoritari d'andrògina mirada expeditiva. Vivies en somort i plena de preguntes sense resposta. Aquells a qui tocar la vida en ziga-zaga a tu vingueren. Talús de fang, calç morta, teulades d'uralita, portes de sac. El pou on s'ofegava el bull de l'existència a preu de por. Feu molt silenci, no n'hi ha per tant.
És que, esclar, cada un té la seva cosa i ja està. T'afecta la dissort dels éssers desatesos, deixats de tot. T'arriben perdedors, equívocs i perplexos, inesperats. Sinòptica mirada, producte de frontera, amb el cap cot. Arrígols desvagats que volen subsistir. Fes-los-hi lloc. Quan vaig baixar a Barcelona, jo sempre parlava en català per voluntat pròpia, em deien si era de Lleida. Veien un català diferent i la gent que em relacionava, tu ets de Lleida, oi? Jo soc de la Plana de Vic. Hauries d'emparar la llengua que t'és pròpia i no ho fas prou. Respecta, esclar, les altres. La teva et defineix, t'identifica. Ensenya-la i aferma-la amb bona voluntat, de dins estant. No deixis mai d'emprar-la. Amb ella has trampejat l'engrut del jou.